Una horta ecològica amb explotació Campllong vol donar més llocs de treball a persones amb discapacitat. En total hi treballen actualment a la Fundació Drissa 68 persones i s'acaba de posar en marxa un nou programa d'horta ecològica que dona feina a 15 persones més. Treballen al camp, cultiven pastanagues, enciams o carxofes i han volgut trencar la barrera entre intermediaris i és per això que s'acaba de presentar una nova botiga al Mercat del Lleó que vol tenir una relació més directa amb el client i l'agricultor. Sinó també una finestra al nostre projecte global de la Fundació, que té com a objectiu únic i bàsic el de normalitzar les vides de persones que pateixen trastorns mentals greus. La Fundació preveu poder doblar la seva activitat econòmica amb les ventes i la posada en marxa d'aquesta horta ecològica i si l'any 2011 el van tancar amb 110.000 euros, esperen arribar als 220.000. A més, obren mercat també amb el sud de França i estan a punt de posar en marxa una botiga online.